Hola, famílies! Com de costum, a l'escola estem preparant les 8enes jornades Quinart. Per aquest motiu, un curs més, volem demanar-vos la vostra col·laboració. Així doncs, ben aviat rebreu la carta informativa que veieu a la imatge. Ens agradaria que junts, en família, dibuixeu i pinteu un paisatge tenint en compte les indicacions següents. En el full veieu dos marques. En aquestes marques haureu de començar un dibuix d'un paisatge. Aquest paisatge no pot tenir ni persones ni animals. Ha de començar en aquesta línia i acabar a la d'aquí darrere. Podeu dibuixar el paisatge que us vingui de gust i després pintar-lo de la manera que vulgueu, amb els recursos que vulgueu, amb aquarel·les, amb pintures. És important repassar les línies amb retolador negre. El full blanc amb les marques us el proporcionarem des de l'escola. Li donarem a cada nen o nena. I llavors, ara us ensenyem uns quants exemples. Tots comencen i acaben al mateix punt. Esperem haver-vos ajudat. Moltes gràcies i visca la Setmana Quinart!